Podem fer amunt? És que vull intentar... Ajudeu-lo, però! Marta! No, espera, primer aquesta la faig. Allí el peu. Ara, bé. I ara com m'aixeco? Ara t'has d'aixecar, has de posar la mà al cap, aquesta mà al cap. Aixecar-te. Que se te'n passa el peu, Més amunt, obert. Va, però agafeu no. Agafa't. Avall. Posa'm aquí. M'has d'agafar una mica. No, aquí ves el coll. No t'acosta més el cap, acosta el cap. Si vols fer la volta ¿Pero qué haces? Vale, però no tant. Ara, aquí. Carrégame esta, Matías, carrégame esta. Carlos. Adiós.